pregunta, Nil. Pregunta número 1. Em sabries dir per què l'afició del Barça celebra les victòries a la Font de Canaletes? Opció A. Perquè a partir dels anys 30 l'afició havia d'anar a la redacció del diari La Rambla per conèixer els resultats dels equips catalans que estaven a una pissarra davant de la font. Opció B. Perquè el fundador del Barça, Joan Gamper, vivia a la Rambla davant de la font i, per tant, és un homenatge a ell. Opció C. Perquè l'estil del Barça sempre ha estat jugar amb la gespa mullada per fer córrer millor la pilota i, per tant, per salvar els títols, es va triar la font més emblemàtica de la ciutat. Vosaltres la vau triar un dia perquè vau anar per allà i vau dir ho celebrem aquí, però allà per què es celebra a Canaletes? Jo crec que és la C. La C. No et precipitis. Ai, la C, la A, la A. Vols dir la A, oi? La A. La A, que és la de... Que ficaven la pissarra i venien a... Al diari, a la Rambla... És aquesta, Nil, sí? És aquesta. És aquesta, sí senyor, president. Uf, està caient la goteta, Els nervis, Els nervis al directe, que és tot sí. molt directe aquí. Bé, segona pregunta. D'acord, continuem. Pregunta número 2. Em sabries dir quantes fonts té la famosa Font de Canaletes? Opció A. Una font i 4 sortidors pels gossos de Barcelona, que tenen molta set. Opció B. Té 3 fonts i una en surt cada català. O opció C. Té 4 fonts, totes d'aigua boníssima, sense calç. La C. Sense calç? Vols dir que és aquesta? El sortidor de cava? Sortidor de cava no. No, perquè ja has anat, a mirar-ho. La B. És aquesta la del cava, Vols dir la C, Ens quedem amb la primera. 4 fonts i totes amb aigua sense... No m'ho vagis canviant cada cop. Ja m'estic posant nerviós. No, sóc jo que t'estic liant, Emilio. Sóc jo. Tu ho has dit bé. És 4 fonts i aigua boníssima sense calç, oi? És aquesta, Preci. Sí, senyor. Vinga, que ja tens un tros de pernil. Perdona. A vegades sóc un liante. Soy un terrorista. Vinga. I l'última pregunta. Aquí a Coniletes, no sé si teniu algun personatge significatiu en les celebracions del Barça, però a Barcelona, gràcies a les connexions de TV3, tenim l'home Canaletes. Qui és l'home Canaletes? És veritat, molt bona aquesta, Nil. Opció A, Lluís Canut. Opció B, Arcadi Alibés. O opció C, Espartac Paran. La B, Arcadi Olivés. Arcadi Alibés. Arcadi Alibés, tu el veies, aquelles cròniques, que li donaven pas, i pobrets el veia allà patir que se'l menjaven. Jo crec que alguna vegada ha estat al costat d'ell. Sí o no, sí? Podria ser. Podria ser. Doncs, Arcadi, salutacions, L'Emilio, president de la Penya Barcelonista de Cunit, ha estat dels catalans a fer passar canutes. És l'Arcadi Alibés, sí senyor. Escolta, jo et regalo un pernil, però si em respons... Tu t'agrada el pernil, oi? Molt, molt. Tens pinta, tu també de cuidar-te com jo, Si et dic quin és el pernil que té nom propi... Enrique Tomàs. Enrique Tomàs és el bo, és el que vols tu, no? Sí. Doncs escolta'm, aquest tros de pernil per tu i per la penya perquè feu una bona pernilada. Moltes gràcies. I acabeu tots a Coniletes, allà... Pues sí, no en trigarem gaire, no en trigarem gaire. Perfecte. Per cert, una cosa, Preci, deixa la terra que pesa, que això és dels bons, Facebook, què tal? Doncs molt bé, la veritat que funciona molt bé i tenim més de 3.000 persones ja al Facebook. Què dius? Sí. I això és en qüestió d'un parell d'anys només. En 2 anys teniu més de 3.000 seguidors? Sí. Sou penya activa també, de xarxes socials. Sí, molt. Clar, és el que és el... Clar, a través de Facebook quedeu a Coniletes. Sí, fent totes les activitats, sí. Molt bé, perfecte, doncs escolta... Bueno, però abans de marxar vosaltres, us volia donar un obsequi, també, ja que heu portat el pernil. Sí? Regalets, Nil, això m'agrada. Què tenim? Un calendari d'aquests, sí, que me'l regalaràs. Sí. I això què és, això, Preci? A veure, és una samarreta de la penya i la bossa de la penya, que això us ho fem nosaltres. Hosti, que xula, tu! Sí. Una mica... Estem avançat a l'any que ve. Sí, no? Perquè la segona equipació de l'any que ve és aquesta, Sí. pràcticament. I aquesta és la penya oficial, la samarreta oficial de la penya... Ai, ja ho veig aquí darrere que ho posa, Sí. De la penya barcelonista de Cunit. Hosti, molt xula. L'escut, molt bé. I la bossa també és nostra. Bossa per anar a la platja, això, Això Sí, es clar, nota que sou... Estem un poble de costa. Sí, senyor, molt xula. I pernil també? El mateix, sí. Molt bé, així m'agrades. Una de cada color. Abans d'acabar, Preci, si et dic allò de somos terroristes... Pues em va veure una mica locura, tu. Sí, Sí, ara ho teníem preparat, sí. Sí? Tu com balles, tu? Ja ho veurem. Natural, ho farem natural. Ets un tio natural, Sí, allà farem una mica Et vull veure com balles, tu també. Si balles tu, ballo jo, fet? Fet. Ens veiem allà, Somos terroristes o el que sigui. Tu també, Nil? Sí, jo també. Molt bé, Val, ens veiem allà. Haurem d'assajar. Y es que viven, pero no van, y van buscando, viven, pero no van, y no lo encontrarán, viven, pero no van, y van buscando, viven, pero no van, y no lo encontrarán. Ara, avui hem vingut a veure la penya aquí de Cunit i jo sabia que aquí en aquesta penya hi havia una crac, que ets tu, perquè tu ets portera i a més ara t'acaba de fitxar el Barça. Sí, Com ha anat això? Explica-m'ho. que l'any passat vaig anar a fer les proves i m'han dit que m'anirien trucant aquest any. Sí? I ara, per la Setmana Santa,
he anat a fer un torneig i un partit amistós. Sí? I dimarts també vaig a un altre partit. Però ara estàs jugant amb el Cunit, tu. Sí, Perquè què passa, que no hi ha plaça, de moment? que quan vaig anar era molt tard i ja tenien el pres de les fitxes. fitxes tancades. Carai. Però de cara a la temporada que ve, ets portera del Barça, tia. Sí, Felicitats, gràcies. Escolta, Déu-n'hi-do, I tu, Anna, ets la portera menys golejada. Quin és el teu secret? Ah, sí? Ho ets? No, Bueno, clar, si fitxa el Barça ho has de ser. Bueno, vaig anar a un torneig amb el Barça i vaig guanyar el torneig de portera menys golejada. És el Zamora d'aquell torneig, Sí, no? sí. Quants gols et van fer? Un, Un gol. Sí. En quants partits? 7 o 8. I que el teu ídol qui és? Víctor Valdés. I ara què farem? No sé, un altre porter, però el Víctor Valdés seguirà sent el meu ídol. Sí? Per què és el Víctor Valdés el teu ídol? Perquè des de que jo jugo a futbol ell ha sigut el porter del Barça i m'agrada, o sigui... Més que el Casillas? Que Bueno. això... No vull ara aquí liar la troca, No, eh? no. El Casillas també m'agrada molt, però no és del Barça. No és del Barça, ben cert. I tu tens manies a l'hora de jugar als partits? Perquè, clar, els porters tenen aquestes coses. Bueno, però no sé... Es pot explicar, va, vinga. Sí, o sigui, jo sempre, si em noto que el partit no estan bé els guants, sempre me'ls canvio. Tinc 3 o 4 guants i me'ls vaig canviant si no em noto que estan Però és bé. a dir, a veure, per què? Et xuten, et foten un gol i dius, aquests guants no em van bé, me'ls canvio. No, jo m'ho noto quan escalfo, Sí. m'ho noto si estan les mans bé o no, i no sé, és una cosa... Ets maniàtic amb els guants, diguem, no? Sí. Escolta, Anna, digue'm el dia que tu dius, vull ser portera de futbol. O Perquè, a més, ara el futbol femení està molt a l'alça, Ja, vull dir que sí. pot ser una carrera i una vida per tu, això. Sí, sí, a mi sempre m'ha agradat el futbol, però quan tenia 6 anys, Sí. el meu padrí era entrenador d'una penya i entrenava el Víctor Valdés, el Codina. Ah, sí? Sí, Molt bé. llavors ell va ser el que em va inspirar a ser portera. I vas dir, ostres, a veure si a través del meu padrí i tal, i et va agradar? Sí. I digue'm la veritat, tu no ets de les típiques que jugaves de jugadora i van dir, ui, no serveix que sigui portera. No. Sí, jo sempre he jugat de portera, però m'agradava ser jugadora i quan em marcaven un gol m'enfadava en sortir de la porteria. Tens mal perdre? Sí, molt. Si no t'agrada perdre, ni el parxís. No, Però amb el Barça estem tranquils, no, Anna? sí. Per tant, si marxa el Valdés estem tranquils perquè tenim l'Anna, de Cunit, no? De la penya. No. Tu hi vas a la penya, no, m'imagino? Sí, sempre, Sempre. sempre. A veure tots els partits allà i fas vida allà, eh? Sí. Escolta, doncs tenim una crac aquí del Barça, Nil. Ens deixaràs que et fem uns xuts o què? Un parell de penals. Vale, us el paro. Què vols dir, us el paro? Us el pararé. Sí, espera't un moment, que et vull fer un regal. A tu, no sé si et convé, perquè clar, tu ets un esportista, tens 13 anys, la carrera de portera que va amunt, la xocolata en pots menjar, sí, no? Sí. És que porto un regal d'uns amics de la pastisseria. Mira que xulo. Això és un regal per tu, mira tu, té els guants i tot, eh? La pastisseria, que és una pastisseria molt bona de Barcelona, del carrer Aragó, i això és xocolata, tot, amb els guants de portera i tot. Per tu, però tu menges dosificat. No ens passem, que llavors semblaràs més la pilota que no la portera. Vale. Et sembla bé? Sí. Doncs va, ara anem un penal cada un i dius, i us el paro. Vale. Fet. Sí. Va. Is have some fun. I got a feeling that I'm not the only one. All I gotta do is take you home. I got a feeling this party has just begun. It's all I want. I got a feeling that I'm not the only one. It's all I want. I got a feeling that you're gonna give me some. It's all I want. Bon dia. ¿Puedo ayudarme a buscar piscinas? Home, Qué bonic. Sí, és bonic, això. Yo soy del mar, ¿Eh? solamente un prisionero que se oculta entre las olas, sabe el tesoro que yo quiero y en mi pecho tenía y un tatuaje de rosas. Ah. Y eran 3 mis amores, eran 3 bellas flores, madre, hija y esposa. ¡Trácata! Sí. Oh, ah! Vale, però, hola? Hola, hola. Ah, val. Una cosa, vostè és del Barça. Del Barça, sempre. Pa, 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 para, pa, Barça! Oh, oh, oh! Em volen fer ballar Harlem Shake? Ah, està molt bé. Harlem Shake Saps què és? i Dire Straits, que vulguis. Dire Straits, Harlem Shake, el que vulguis. Harlem Shake. Somos terroristas. Traca-tra! No, tracatrà no. Per què no fem una cosa? Ens veiem després del Harlem Shake culer? I tant. Sí? I tant. Em Quan vulguis. vindrà a veure, sí? Sí, sí, on I vulguis. m'ajuda a ballar. I tant. Jo els hi faig els passos aquests. Com són els passos? Els passos. Sí. Pa, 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 para, pa, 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 pa. Oh, oh, oh. Pa, para, pa, pa. Oh,
OA, Tracatrà. Tracatrà. I Harlem Shake, eh? Harlem Shake. I Dire Straits. Y Dire Straits. Vinga, a tope. Y música, música. I... ¡Barça! ¡Ah! ¡Ah! Un moment, OA, això és Julio Iglesias, això, eh? Según le dice que yo. Ah! Caballo te dan sabana porque están bien. Sexe entouré de poils rouges, je n'arrive pas à croire que tu puisses croire qu'on veut de toi. Je n'y crois pas même dans moi, même si tu gardes ton pyjama, même si tu gardes ton peignoir en forme de t-shirt ringard. Je veux te voir dans un film pornographique, en action avec ta vie, sans potatoes ou bien frites, ou tout savoir sur ton anatomie, sur ton cousin Teki et vos accessoires fétiches. Cuisine, c'est quoi ta position favorite? Tes performances olympiques, mais tu n'as rien d'engagé. Tu es tout nu sous ton tablier, prêt à dégainer, mais t'avoue rien n'y fait. Car ta chemise ça limitera les dégâts bâtards. Esos que no se vayan a pasar a por Hola, bones. Hola, hola. Carles, Sílvia. Sí, jo. Tu, Carles. Hola, què tal? Què tal? I la Sílvia? Hola. Què tal, com estàs? Bé, Mira, bé, molt bé. presento el meu cosí, el Nil. Hola. Escolta, és que m'han enviat aquí perquè m'han dit organitzadors de pollastres i esdeveniments, el Carles i la Sílvia. Sou vosaltres, no? Bueno, Som la penya nosaltres. barcelonista. Expliqueu-me què organitzeu, va. Doncs mira, aquest any hem col·laborat amb la Perinera Duatló de Cunit. I el Harlem Shake Culer? Sou vosaltres els que vau dir... Bueno, Sí? se'ns va ocórrer fer alguna cosa aquí per la tele i, Sí. bueno, i Per Carnaval no us ha disfressat mai de res del Barça o...? De moment encara no, però... Col·laboreu però no us heu disfressat del Clar, Barça? és que clar, també fa poquet que estem com a juntar la penya nosaltres. Ah, Llavors, sou nous. som nous i de moment... Però us va la marxa, ves? Ens va. Sí, bueno, des que hem començat no hem parat de fer cosetes i bé, bastant. Pel que us demanin, vosaltres participeu. Clar, perquè amb Això està molt bé. nosaltres ens ajuden molt, saps? Des del principi hem trobat molt recolzament amb el poble i nosaltres doncs, recolzem també Este totes que les d'una activitats. vida, no? Sí, senyor, una Ara mica de que està vidilla. Una miqueta fos tot, Exacte. una vida aquí. Sí, senyor, està molt bé aquesta filosofia. Ara que les coses van una mica més maldades, Pues, anima una mica el personal. Marxeta, Més marxeta. canya encara. I quan toca solidaris, solidaris. I quan toca marxa, marxa. Però a vosaltres us va la marxa, eh? Vosaltres. Avui toca Em foteu- marxa. Avui toca Avui marxa. toca marxa. Avui toca marxa. Però jo això de ballar, no, la veritat és que... Bueno, Ja em s'intentarà. veus. Ja em veus. No, bueno, s'intentarà, no? Sí, alguna Avui cosa. vindràs, no? Sí, va, Nosaltres, anem-hi. I el teu cosí també. Sí, sí, tu Sí, també. ja m'ho Aquest la marxa l'haig de parar jo. Vale, vale. Aquest és el problema. Doncs escolta, tenim a punt el Harlem Shake? Està a punt, no? Va, doncs anem-hi, va. Vinga. Vinga. Con los terroristas. Con los terroristas. Déu-n'hi-do, eh? És poca estona, però cansa, això, eh? Sí, sí. Jo estic les cames carregades. Ah, per cert, Llucià, no és somos terroristas, és con los terroristas. Somos con los terroristas. Val. Saps què passa? Jo m'he fet gran, ja se m'escapa tot això, Nil. Quina penya, eh? Déu-n'hi-do. Va, tira, terrorista. Viure un sentiment, lluitem pel que creiem. De cor blaugrana, culers som i serem.